moment més esperat per un senyor que hi ha aquí davant. Està filmant i està prenent l'ànima. Aquesta és la cançó que ve ara. Va ser feta per un curtmetratge del mestre Albert Salarí. I aquesta que el tenim aquí, que està guanyant grans reconeixements i vas tenir l'honor de participar-hi en la cançó que ara sonarà, que es diu com el curtmetratge, es diu Últim Anònim. Yeah.
Germà.